Fa més de 100 anys que el tio Che es dediquen a fer orxata de forma artesanal, 100 anys durant els quals la tècnica ha variat ben poc. S'introdueixen les xufes a l'orxatera i es barregen amb una proporció ben mesurada. Es trituren i se separa l'orxata de les peles de la xufa. Perquè quedi ben fina, es cola fins a 4 vegades i per poder degustar-la només caldrà afegir-hi sucre. El nom del tio Che té una història, perquè quan van aterrar aquí en el 1212, doncs la gent no coneixia que era aquell producte que estaven fent. I el besavi, el Pere Joan, va sortir al carrer i li deia a la gent: "Che, prova, Che, prova!" I es va quedar el tio Che. La història del tio Che, doncs, es remunta al 1912, quan en Pere Joan i la Josefa van venir de la Nucia, un poble d'Alacant, per fer les Amèriques. El vaixell, però, va trigar més del previst en salpar i van instal·lar la primera orxateria al Paseo Nacional, avui l'avinguda de Joan de Borbó. Aviat, però, es van mudar al Poble Nou, de primer al carrer Doctor Trueta i als anys 40 al local actual, el qual encara avui es coneix com la cantonada més dolça del Poble Nou. A més d'orxata, també hi elaboren els seus propis gelats i reconeixen que els que no poden faltar mai són els de sabors tradicionals, com la nata, la xocolata o el torró. Com el tio Che, la valenciana també la regenta en la quarta generació de mestres orxaters al darrere del taulell servint gelats i orxates. La nissaga va començar el 1910, quan procedents de la Xixona, la família Cortés es va posar a vendre gelats al vell mig de la plaça de la Universitat. Ara, des del local del carrer d'Aribau, expliquen que la clau de l'èxit són les receptes que s'han transmès generació rere generació. Nosaltres ho fem tot i amb les mateixes fórmules, el gelat i l'orxata, del que fèiem fa 100 anys. El gelat amb productes naturals i sempre buscant una mica, sempre, com dic, la qualitat. Entre les orxateries històriques també sobreviu la Sirvent al carrer del Parlament, uns establiments de referència que segueixen endolcint les vides dels barcelonins.